Tia, crec que he vist en John Lennon. Amore claro, ha arribat avui amb na Yoko Ono i ha xafardeig. Conta-m'ho, reina. El que tu vols, ara jo ho he entès ben bé. Conta-m'ho, reina. Te pot creure que na Yoko Ono va contractar un detectius per trobar la seva filla perduda i van descobrir que el seu exmarit se l'envia enduita aquí, a Mallorca. Així, en John Lennon i na Yoko Ono varen començar la missió Rescat. 1971. Lennon i Ono se presenten a la guarderia de Cales de Mallorca i s'enduen la filla d'ella, que per cert encara no sabem el nom. Na Kyoko, que se l'en varen endur de centre sense que ningú ho sapigués i, claro, els hi va caure una denúncia que flipes pipes. La policia franquista els va detenir a Palma, els varen dur a comissaria, els hi varen llevar els passaports i els hi varen interrogar fins a les 3 de la matinada. Què trobes? Que trob? Que no té qui fressi que ho aguanti, això. Que sí, però ja vull saber com varen arribar a Manacor. Com havia perill de fuga, el jutge li va dir a Ono i a en Lennon que s'havien de presentar cada 2 setmanes en el Palau de Justícia de Manacor. I gràcies a això tenim aquesta foto tan icònica. Joan, no és aquesta? Mira-los que curros en el claustre de Manacor. Una història de tensió i controvèrsia que va acabar 23 anys després, quan sa mare i sa filla se varen retrobar. Fins i tot hi ha una referència d'aquesta moguda de Mallorca a la cançó Imagine. Imagine all the people dreaming life in peace. És que a Mallorca passen unes coses... I ara, reina, quin xafardeig vols que te contem?